Evangeli de Marc, capítol 11, versets de l'1 a l'11. Quan eren prop de Jerusalem, entre Betfagé i Betània, prop del Mont Olivet, envià dos dels seus deixebles amb aquest encàrrec. Aneu al poble d'aquí davant i només d'entrar hi trobareu un pollí fermat que mai ningú no ha cavalcat encara. Desfermeu-lo i porteu-me'l. I si algú us diu, «Ei, què feu?», respongueu-li, «El Senyor l'ha de menester. De seguida us el tornarà». Van anar-hi i van trobar el pollí a fora al carrer, fermat a la porta, i el desfermaven. Alguns de per allà els deien, «Per què el desfermeu, el pollí?». Ells van respondre tal i com els havia indicat Jesús, i els deixaren fer. Porten, doncs, a Jesús el pollí, el guarneixen amb els vestits, i Jesús hi va muntar. Molts encatifaven el camí amb els seus vestits i uns altres amb branques que havien tallat dels camps. I tots els qui anaven al davant i els qui el seguien aclamaven cridant, «Visca, beneït de part del Senyor, el qui ve! Beneït el regne que arriba, el del nostre pare David! Hosannà a dalt del cel!» Jesús entrà a Jerusalem. Ja dins el temple, donà un cop d'ull a tot el voltant i, com que ja era tard, sortí cap a Betània amb els 12.